el content que estaba salva. La Falla Porrotes organizó el domingo por la mañana un emotivo homenaje a su actual presidente, Salva Sibera. Falleros, amigos y familiares se reunieron en la Plaza de la Falla, donde, acompañados por la música de La Vida es Bella, interpretada por el fallero Vicent Pastor, se dedicaron unas palabras emotivas a cargo de Rafa Caminal, amigo de Salva, la fallera mayor Mireia Reig, Yana Sobrecases y Jaime Bertomeu, en representación de los cargos del actual ejercicio. ¿Quién me iba a decir a mí que hoy iba a tener que estar aquí? La que ha provocado esto ha sido mi hija Lena. Hace ya unos cuantos años, Lena se empeñó en apuntarse a esta comisión. Con su persuasión consiguió convencernos a Bali y a mí, un hecho que no debería haber tenido mayor trascendencia. Una cosa lleva a la otra, la nombraron fallera mayor y a Carlos presidente. A partir de este momento, la relación con Salva se convirtió en relación de amistad, de gran amistad. En estos momentos tristes, porque nos ha dejado, pero no deberíamos. Deberíamos estar contentos de haber podido disfrutar de la gran persona que era. Solo quiero deciros que estoy orgulloso de haber podido disfrutar de su amistad. Y todos los buenos momentos que hemos compartido siempre tendrán un lugar en mi corazón. Gracias, Lena. Sin ti no hubiera podido disfrutar de la amistad de Salva. Gracias. Abans de res, volia agrair a tota la gent que ha fet possible aquest homenatge per la seva participació. A més, remarcar el gran suport que m'ha donat la Comissió de la Falla Porrotes, els càrrecs 2012, familiars i així com altres persones simpatitzants a la Falla i a Salva. Bé, molts se miraran i pensaran: pobra xica, quin any de fallera major li ha tocat viure. I en part tenen raó. No obstant, vull deixar ben clar que no canviaria per res del món aquests 9 mesos viscuts amb Salva. Salva ha sigut un bon amic, un bon company i un gran president. M'ha fet sentir-me especial, igual d'especial que ell ho era per a mi. Sempre atent i preocupat pel meu benestar. Un any que es presentava amb il·lusió i emoció per part dels dos, no s'ha pogut acabar com hagueren volgut, perquè desgraciadament ell s'ha quedat a mitjan camí. Ell volia tindre'n sempre contenta, així que intentarem acabar l'exercici tal com ella era volgut. En aquests moments he de ser més fort tota la il·lusió que ell ens transmitia i la voluntat de viure unes falles inolvidables que el patiment que sentim en els nostres cors. Així que sigam forts i afrontem aquestes dures falles amb l'alegria que li haguera agradat. Sempre recordaré. Març de 2011. Data que es marcaria tot en un abans i un després. Començaven a brotar il·lusions, tal volta sembrades en el pas del temps. O potser aquestes foren il·lusions encara no sembrades, però amb molta esperança i ganes de fer-ho bé. Sí, des d'aquell temps som presidents, fallers majors i consorts des 2012. Quants moments viscuts! Tants que no sabrien triar tan sols uns per a que pogueren fer-se la idea. Però en tots ells, sempre imperant els somriures, l'amistat i les ganes de fer festa. I d'això podem donar fe tots nosaltres. I tu, Salva, estem segurs que també. Veritat? És per això que ens agradaria no quedar-nos només amb una imatge, sinó el conjunt de totes elles, i en les que sempre et recordarem pel caràcter amable, amb aquest somriure que de primeres era tímid, algo reservat, però sempre signe identificatiu en tu. Cada un de nosaltres podien comptar una evidència al teu costat, com el sopar d'estiu, les festes en els casals, les visites de traje i, com no, les presentacions. I com és el temps, així de capritxós, no estaràs físicament amb nosaltres, però així estarem, els teus companys, en aquesta aventura que vam començar fa quasi un any. I posarem totes les ganes que tu es vas transmitir en forma de regal, per a que els dies que queden fins a Sant Josep siguin de festa, de somriures, emocions i molta il·lusió. Anem a fer festa, anem a fer germanor, és a dir, anem a fer falles. Eixes falles que ens han unit amb el pas del temps i en el que el temps ens ha demostrat que tu eres president amb majúscules i que, amic, eres Salva Sibera i Pere. President de la Falla Porrotes 2012. Los presidentes de las comisiones de Denia soltaron unas palomas blancas. A continuación, los cargos infantiles Malena y Hugo
pusieron un crespón negro al estandarte de la falla en señal de duelo. Y Mireia descubrió una placa conmemorativa. Para finalizar, los hijos de Salvas y Vera, Carlos y Tamara, encendieron una bonita mascletá.